Pipo Serrano, què tal? Molt bon dia. Bon dia, caram, quin canvi, eh? Com estàs? Des de la Sarsuela, ara aquí, estic així tendre. Som versàtils. Sí, això ho tenim. Doncs estem molt bé. Per cert, Toni, fas molt bona cara avui. Et veig molt jove, molt guapo. Bueno, mira. Sí, veig ben conservat. Lo de jove, bé, però lo de molt guapo, que m'ho tregui i li ensenyin al Toni, ja en parlarem, eh? Bé, és igual, és veritat que el Toni avui no hi és, que està a Màlaga amb l'Antoni Banderas, no? Les processons. Bé, sigui com sigui, per no oblidar-lo, crec que és imprescindible que avui, estimat Víctor, comencem la secció escoltant el Toni. I és que fa uns dies ens va descobrir qui seria el nou cap del Vaticà, de l'Església Catòlica i d'algunes coses més, i tot plegat va ser en un d'aquells sumaris tan confusos que al Toni li agrada fer a primera hora. Què tal? Bon dia. Bon dia a tothom. Hola, buenos días. Molt bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Són les 8 i comencem, efectivament. Efectivament. El matí a quatre bandes, en aquest dimecres, en el que molts hem obert el... els llavis, sincerament, amb un somriure pràcticament congelat als llavis. No entiendo nada. La foto i el comentari obligat del dia. Mi corazón palpita como una patata frita. Es va aconseguir el que molts desitjaven, però no tots estàvem convençuts que podia assolir-se. Un home que hi catapultava la seva imatge al món sencer després d'haver estat escollit pels 15 cardenals reunits a la Capella Sixtina, els que han calgut només 2.000 hores per designar l'argentí Luis Bárcenas com el successor de Benet XVI al capdavant de l'Església Catòlica. Passaven pocs minuts de les 7 de la tarda quan la xemeneia vaticana tornava a convertir-se un cop més en la manera en la que s'anunciava al món que els cardenals reunits a la Capella Sixtina havien pres una decisió. Fumat a blaugrana i uns minuts més tard, les portes del balcó... del balcó Vaticà. S'obrien davant una plaça de Sant Pere plena de gom a gom de fidels que no es volien perdre aquest moment. Detrás de todo esto lo que existe sin ninguna duda es una operación de acoso y derribo al PP. Des de feia dies, a la xarxa ja es comentava la possibilitat que el nou papa estrenés nom i així ha estat. Efectivament, el papa Luis, segons el Vaticà, no cal afegir en aquest cas el número. Des del primer moment, totes les veus, tots els analistes entenen que l'elecció de Luis Bárcenas significa un canvi important a l'Església Catòlica. Arroba escaltera! Que ja va estar a punt de produir-se. Salvo alguna cosa que és la que han publicado los medios de comunicación. Quan l'argentí va quedar segon en votacions pel darrere de Jordi Pujol Ferrusola, ara, i en contra de tot pronòstic, passa a convertir-se en la màxima representació diferido de l'Església Catòlica i tothom voldria saber quina direcció prendrà el seu mandat, influït, sens dubte, per dos fets de rellevància. Una pujada general de l'IVA. L'altre fet remarcable és el dret a decidir del poble de Catalunya. Jordi Pujol havia guanyat. Sí, era el primer, sí, va quedar el primer, això fa uns anys. Sí, com sigui, un cop homenatjat al gran Toni, avancem amb la secció, amb alguns dels principals temes que ens ha deixat la setmana, i si hem de parlar d'actualitat, òbviament, hem de parlar de Xipre, i és que fa poc més d'una setmana començava una odissea per aquesta illa i la justificava el seu president, Nikos Anastasiades. Το σύνολο των πολιτών και ο καθένας ξεχωριστά γνωρίζουν πως η Κύπρος βρίσκεται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ζούμε δυστυχώς τις πιο τραγικές στιγμές από το 1974. Γνωρίζετε ότι έχουμε παραλάβει. Perdona. Jo pensava que tots havíem entès el xipriota. Bé, sigui com sigui, per si passava això, també us porto la versió doblada de les declaracions del president de Xipre amb aquest nom tan anastasian, on explica com de malament estan les coses al seu país. Το σύνολο των πολιτών και ο καθένας ξεχωριστά. Como sabéis, hemos vivido días de muchas tensiones y seguiremos viviéndolos probablemente. Y esto es muy importante. Y por mucho que arrecie el temporal, nada nos va a alejar del rumbo que nos hemos trazado. Hemos hecho muchas cosas, pero ahora toca pisar el acelerador. Η λύση στην οποία καταλήξαμε δεν είναι σίγουρα αυτή που θέλαμε. Ahora no sé si debería decir esto que voy a decir. El que he presionado he sido yo. Διότι πάνω απ' όλα την διαχείριση της οικονομίας μας. Bé, això és el que va dir el president de Xipre, ara ja ho heu pogut entendre bé. Sí. Perquè no us escapi res, també us he portat la reacció del president de Torn de l'Eurogrup. L'holandès, et deixo tu que diguis el nom. Sempre... Jeroen Dijsselbloem. Efectivament, ara que tothom es pren molt seriosament, els que manen des d'Europa, també us l'he portat doblat. It is now up to the Cypriot authorities. Buenas noches, ante todo, me llamo Francisco Rivera Pantoja. Otros me conoceréis como Kiko, otros... Como fucking
Me imagino que todos vosotros, o la gran mayoría de los que estáis aquí, os preguntaréis qué hago aquí arriba. Bien, quiero ser cómico, quiero hacer reír a la gente. Quiero hacer reír a la gente, pero a propósito. And preserve the European social model in which I strongly believe. Sí, és evident que Kiko ha de ser el president del DOR de l'Eurogrup. És ell. És el que tu has dit. En qualsevol cas, Europa està així. Tothom se la creu i li dona molta importància. Per cert, Víctor, parlant d'Europa i dels polítics que ens manen, jo crec que en general ens hauríem d'estalviar els doblatges. Però no només a les pel·lícules, també al món de la política. De fet, fa pocs dies l'alcaldessa de Madrid, Ana Botella, defensava davant alguns membres del Comitè Olímpic Internacional la idoneïtat de Madrid com a seu dels propers Jocs Olímpics. Sí. I saps com ho va fer, no? En anglès. Molt bé, en anglès, i molt bé ho va fer. I per demostrar que tenim polítics molt ben preparats contra el que molta gent creu, avui us puc donar una exclusiva. Tu te'n recordes d'en Masi? I tant. Aquell que menjava... Sí. El monstre verd. Masi. Exacte, Big, el monstre verd. Big Masi. Efectivament, sí. que ensenyava a parlar anglès a través de la tele. És així. Efectivament. Doncs avui us puc dir que Masi ha fitxat Ana Botella i alguns altres amics pel seu proper curs d'anglès. I no només això, ja tenim el clip promocional d'aquest curs i sona així de bé. How do you do? I'm the king. I'm the king of Gondoland. I am aware that the schedule for the following days is quite tight. But above all, please, do not hesitate to talk and mingle with the Madrileños. To talk and mingle with the Madrileños. They are, without any doubt, the best una mujer es digna d'admirar. How do you do? I'm the queen. You must go back no less than 1,300 years. When Spain recently invaded by the Moors. Bravo, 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 bravo. Hablo en español. Hablo en español. I'm Princess Sylvia. How do you do? Hi, we hope all of you had a great time playing football at Real Madrid Foundation School. Merry Christmas and Happy New Year. Hi, I'm Masi. Big Masi. Doncs efectivament, Big Masi, com tu deies. El Big Masi ha fet la seva presentació de les classes d'anglès. Però i té, dir... té uns quants alumnes, eh? Home, té uns quants. En té Aznar, Sergio Ramos, Botín també és un clàssic. Ana Botella. Sí, aquest no l'hem posat, és cert. N'hi ha molts. Espanya és el que té, és la grandesa del país. Molt bé. Mentre alguns es postulen com a professors d'anglès, d'altres els he donat per reformar la casa... estan fent reformes, tal com sona, sí, reformen la casa. L'altre dia, Durant i Lleida, sense anar més lluny, se'n va anar a Madrid i va fer una xerrada on ja va destapar algunes de les reformes. I tant és així que ja de passada alguns estan fins i tot reformant els espots electorals de cara al que pugui venir. Aquí teniu la primera entrega dels nous espots electorals de Convergència i Unió. Junts estem fent camí. La consulta, nadie ha dicho nunca nada respecto sobre lo que se va a hacer, cuál va a ser la pregunta. La consulta, el compromiso es hacerla en 2014 y si las circunstancias económicas, sociales o políticas lo requieren, aplazarla. Escolta el poble de Catalunya, escolteu-lo atentament, amb ganes d'entendre alguna cosa. No us emprenyeu a la primera de canvi, perquè no us agrada el que passa. Un camí cap al futur, un camí on encara no hi ha res decidit. Y en cualquier caso, hacerla desde el amparo de la legalidad. Escolti'm, lo normal seria primer intentar-ho d'acord amb les lleis i, si no pot ser, fer-ho igualment. Sabem que no serà un camí fàcil, però tot és possible. Esquerra Republicana se está desmarcando de las directrices o de las decisiones que pueda llegar a tomar el gobierno de la Generalitat. Pur bla bla bla. Pur bla bla bla. Sap per què? És un moment de sumar esforços.
camins cal la força de tots per recórrer, perquè només fent-nos costat podrem avançar. Más bien pienso que pueda ser Esquerra que se desmarque o se despegue de Convergència i Unió que no lo contrari. Democràticament, pacíficament, serenament i dient sempre la veritat. Perquè em dóna la gana en primer lloc, així de clar. Les passes de Catalunya, la voluntat d'un poble. Convergència i Unió. ¿Cómo dice? Unió. Sí, seguro. Fem-ho possible. La consulta, nadie ha dicho nunca nada respecto sobre lo que se va a hacer. I amb el Duran, paciència. Bé, doncs aquest podria ser el nou espot de Convergència i Unió. Molt diferent, eh? Les coses canvien. Tu la vida, creus? La vida està així, està canviant. Serà molt així? Bé, no està clar, però a mi m'ha arribat això. Jo no sé. T'ha arribat? Sí, m'ha arribat això. Que, per cert, de cada setmana que ve m'està arribant ja t'ho dic perquè ho he vist, que m'estava entrant aquest matí, sí. Encara no el tinc complert, un reportatge, el nou espot concretament de turisme de Salou. Ah, molt bé. Sí, ara que estan entretinguts. S'ha agafat talls de veu dels joves. Sí, estan fent esport tot el dia, llavors en les estones que descansen, a la nit, vull dir, ja han fet l'espot. Bueno, però està bé, està sí, bé. Sí, està bé. Està periodisme d'investigació. Efectivament. Molt bé. Escolta, doncs em quedo amb aquest nou espot de moment, eh? Molt bé. Pipo, que vagi molt bé. Gràcies. Fins la setmana que ve. Vinga, merci. Nosaltres ho deixem aquí perquè són les 12. Tornarem demà a partir de les 8, ja ho saben com és, dimecres, amb el doctor Tomàs, amb l'Observatori Global del David Bondia, fent tertúlia amb el Xavier Mercè i la Núria Ribó. En fi, que moltes coses. Nosaltres ho deixem aquí, que arriba a les 12. Adéu, bon dimarts.